l'oportunitat d'aquest acte d'avui ens permet pensar en veu alta d'una manera absolutament desacomplexada sobre la funció dels mites i les llegendes en les nostres societats contemporànies. En realitat, la importància que tenen els mites o que tenen les llegendes no és tant la seva veracitat històrica, és a dir, si allò que s'atribueix al mite o a la llegenda realment va ser veritat o no, si va ocórrer o no, si el fet va ser cert o no, tal com ens l'han anat transmetent al llarg dels anys, sinó sobretot quins valors transmet el mite o la llegenda i com aquests valors ens impliquen els contemporanis més plenament o no tant. De fet, també els valors d'un poble es coneixen per com aquest poble s'explica a ell mateix, per quina capacitat té de construir els seus propis mites. Sabent que la construcció del mite nacional sempre s'ha de fer desacomplexadament, és el que fan totes les nacions, i que, lògicament, allò que en podíem dir l'univers de referències nacionals té una part molt important d'invenció. Abans se'ns deia que bona part d'aquesta invenció col·lectiva va ser feta al segle XIX. Hi ha autors que han dit, talment com si fos una acusació, que una part important dels referents nacionals catalans eren inventats. Efectivament, com ho són una part important dels referents nacionals de totes les nacions del món. Insisteixo en el tema. El més fonamental no és si allò de què parlem, que va passar fa molts segles, va passar o no, sinó quin sentit hi donem als contemporanis de la nació en qüestió. Un premi Nobel de literatura com era Albert Camus i Cintes, fill de mare de llengua catalana, perquè la seva mare era menorquina, escrivia: els mites no tenen vida pròpia. Esperen que nosaltres els encarnem. Només que un sol home o una sola dona respongui al seu reclam, ja ens ofereixen la seva saba intacta. Nosaltres hem de preservar-la i procurar que el seu somni no es converteixi en mortal a fi que la resurrecció sigui possible. Quins són, avui, encara, els valors que podem considerar vàlids del mite del conte Guifré? D'entrada, si es vol, el valor del sacrifici pel bé col·lectiu. Com deia abans Montserrat Cabrera al començament de l'acte, de vegades un home es fa poble, de vegades un poble es fa camí. La llegenda de les 4 barres de sang és d'una bellesa extraordinària i d'un impacte plàstic absolut, fàcil de recordar i de transmetre. En l'època del conte Guifré es creia que l'ànima residia, es trobava, es localitzava al cor. La llegenda ens diu, doncs, que Guifré era un home que anima, que dona ànima a tot un poble. I és un home que mor per un poble, no tot un poble que ha de morir per un home sol, com diria Salvador Espriu. L'altre valor és el valor de la llibertat, no del vassallatge. És l'incompliment per part del monarca franc dels pactes amb els comtats catalans, dels seus compromisos, allò que porta justament el comte Guifré a considerar-se alliberat dels seus deures amb l'imperi franc. Quan la convivència és possible i els pactes es mantenen, es pot viure en comú sota el poder del mateix monarca. Quan això no ocorre, els pobles tenen dret a alliberar-se. Els catalans, les catalanes, abans i ara, sempre hem considerat no legítims els governants que no han respectat les nostres institucions, els nostres drets i les nostres llibertats. Els
governants que no han complert els seus compromisos amb Catalunya, de tal manera que podríem dir que la llibertat és un tret fundacional de la nació catalana. L'única manera d'encarnar el mite és donar-li continuïtat, sent fidels a un poble que se sacrifica i posa primer els valors col·lectius, a un poble que és capaç de posar primer el valor suprem de la llibertat de les persones, però també dels col·lectius nacionals. I això implica que aquest fer camí no ha de ser una mena de viacrucis col·lectiu, no ha de ser en sacrifici de tot un poble o d'una idea, sinó ben al contrari, que l'accés al major nivell de llibertat i de benestar s'ha de fer des del gaudi serè de l'expressió de la voluntat, i això només és possible amb democràcia. Es parlava avui també aquí parlava l'alcaldessa del comte Guifré com a pare de la pàtria, herència i com a patrimoni dels nostres fills, les nostres filles, els catalans i les catalanes que vindran. Felicitats, doncs, per aquesta celebració que no té un caràcter local, que no té un caràcter municipal, sinó que té la dimensió nacional que correspon a un pare de la pàtria com el comte Guifré.